Aquest tutorial us guiarà en el procés de crear i restaurar una còpia de seguretat del vostre curs. Us situareu al curs origen o del que voleu fer la còpia. Seguireu l'enllaç Còpia de seguretat dins del menú Administració. Marqueu tots aquells recursos i activitats que vulgueu conservar. I premeu el botó Continua. A la següent pantalla, premeu el botó Continua. Aquest procés pot durar uns minuts. Si el procés s'ha realitzat correctament, a la part inferior de la pantalla podreu llegir: la còpia de seguretat s'ha completat amb èxit. I novament haureu de prémer el botó Continua. Us portarà a l'àrea de fitxers del vostre curs i veureu l'arxiu zip de la còpia que acabeu de fer. Si n'hi ha més d'un, mireu la data. Ara veureu com guardar i restaurar aquesta còpia de seguretat. Cliqueu sobre l'arxiu zip de la còpia amb el botó dret del ratolí i guardeu-lo al vostre ordinador. Ara aneu al curs destí, en el que voleu restaurar la còpia. Entreu a Fitxers i pugeu l'arxiu que heu baixat abans al vostre ordinador. Un cop pujat, seguiu l'enllaç Restaura. A la següent pantalla, premeu el botó Sí. I a la següent, el botó Continua. Tot seguit trobareu un desplegable a la part superior, amb el que determinareu el tipus de restauració que fareu. Si el curs destí està buit, triarem Curs actual si estan afegint dades. Si el que voleu és substituir un contingut existent al curs destí, triareu l'opció Curs actual primer se suprimirà. Novament podreu seleccionar quins recursos i activitats voleu restaurar. Per últim, premeu el botó Continua. I seguidament el botó Restaura aquest curs ara.
Si el procés es realitza correctament, a la part inferior de la pantalla apareixerà el missatge «La restauració s'ha completat amb èxit». I haureu de prémer el botó «Continua» que us retornarà al curs destí amb els continguts i estructura del curs origen. Possibles incidències amb les que us podeu trobar. L'arxiu de la còpia de seguretat no pot accedir als 200 megas. Per tant, si els fitxers del vostre curs ocupen més, haureu de fer més d'un arxiu de còpia de seguretat. Si teniu cap dubte o problema, contacteu amb el servei de consultes docència 24/7, que trobeu a la pàgina inicial del campus virtual.